Bueno, ara que ja tenim la flor aquesta feta, que hem juntat tots els pètalos, ara el que ens falta és el botó, que seria el que tapa el forat i que va cosit per darrere, vale? I perquè quedi així, vale? La flor sencera. Per fer el botó, tornem a agafar un cercle, una altra vegada, la mida que volem, i un pit passat el fil és el mateix, fer tota la volta sense doblegar ni res, per dalt i per baix. Hem de fer tota la volta en l'agulla. Hem de deixar un poquet de distància en la vorera, perquè si no ja la tela fa fil. Ja veuràs que així com vas passant, la tela se va rolant un poquet. Fins que arribis en el començament. I quan arribes en el començament, ens queda això, aquesta cazoleta, i estiram, estires, i aplanes. Com més gros és el rotllo, més gros surt el botó. Ara fas un parell de puntades per juntar-lo del mig perquè no s'escapi. I ja tens el botó per poder-li posar a damunt, que va travat per darrere. Vale?